Fa uns anys, o sigui, exactament fa dos o tres anys, 2 anys em sembla que és, perquè ara tinc 52 anys, es va intentar fer algun tipus de cosa per celebrar que jo feia 50 anys. I no em va semblar adequat per una sola raó, perquè jo pensava que més que sobre els 50 anys meus s'hauria si es fa alguna cosa, perquè tampoc està dit que s'hagi de fer, doncs més sobre l'obra. I l'obra comença en l'any 63 i comença amb un disc petit, un extended play amb 4 cançons, i de les cançons que la gent va agafar més com a pròpies va ser El vent. Aleshores vam pensar que 30 anys del vent, quan me varen proposar de fer alguna cosa des de la Conselleria de Cultura, i per què no celebrem que fa 30 anys que has fet el primer disc? Doncs l'Analisa i jo vàrem pensar que d'acord, podíem celebrar-ho, però el que no volia jo és aquesta cosa que se sol fer sovint d'un sopar, un homenatge, donar una placa i queda allò com una cosa una mica museística, i en canvi volia una cosa de tipus viu, de tipus massiu, en el sentit que fos molta gent la que estéssim junts aquella nit per celebrar la cosa, i va sorgir la idea d'aquest tipus d'espectacle insòlit i, com ha dit l'eslògan publicitari, repetible, i que, vaja, jo estic content de que s'hagi pogut fer. Ma mare sola xàtiva al carrer Blanc. El fet d'haver nascut a Xàtiva, d'haver nascut en 1940, que és tota una data importantíssima per a aquest país, guerra civil perduda, per part de mares socialistes, per part de pares anarquistes, una sèrie de situacions viscudes ja a casa de ben petit. Després el fet de la música, als pobles de València encara ara n'hi ha bandes de música, a Xàtiva n'hi havia 2. A mi als 6 anys ja em donen el mètode de Don Hilarión Eslava per solfejar, i una mica més tard em donen primer un oboè, després un flautí, i allà es diu sempre que els valencians sempre toquem un pit o un altre. Aquesta és la meva primera entrada en la música. Després ja estudio el batxillerat amb beques, amb matrícula gratuïta i beques, perquè el capellà del Col·lectiu del Corazón de María li va dir al meu pare que podia aprofitar per estudiar. Jo el lògic és que m'hagués posat a treballar en el taller de fusta que hi havia allà, bueno, de mobles, i totes aquestes coses jo crec que sí que influeixen, la llum, el paisatge, els amics, tota aquesta cosa influeix en la formació d'una persona i, evidentment, la família i tota la part genètica que no conec. Ens passàvem caminant, amics, pels carrers de Xàtiva. Parlàvem de tot i del bé i del mal. Quan estudiàvem, Raimon i jo érem molt amics, som molt amics, passàvem hores i hores per la ciutat de València, passejant, parlant de filosofia, parlant de literatura, parlant de política. I un bon dia em va dir que, tornant de Xàtiva, havia fet una cançó que es deia El vent. La vaig escoltar, vaig quedar una mica corprès, però pensava que era l'amistat que jo li professava. Dies després va anar a una taverna a València que es deia Casa Pedro, on hi havia una petita tertúlia literària, hi havia el Fuster, hi havia Vicent Ventura, hi havia l'Alfaro, i el Raimon, que era un desconegut, va cantar El vent. Aquest dia jo no vaig sentir el vent. Jo estava mirant els ulls de cadascú que estava escoltant el vent i vaig veure que, efectivament, teníem al davant un fet absolutament insòlit per al País Valencià. Les nits següents vam estar per València parlant-ne, i jo dient-li que havia de cantar, era un instrument massa important com per perdre'l, ell dient que no, que volia dedicar-se a la universitat, que ell volia estudiar
història, recorde que parlàvem llargament dels socialistes utòpics francesos, de Proudhon, de Saint-Exupéry, i que no, jo que sí, ell que no, jo que sí, i al final li vaig donar una solució. Dic, mira, Pele, com li dèiem als amics, per què no fem una cosa? Tu, per la teva professió, diràs Ramon Pellegero, i per aquella cosa que et demanem de col·laboració d'un moviment al qual tu també formes part, mira, posem Raimon, per exemple. Home, mira, si em diuen Raimon, faré una provatura i cantaré unes cançons. Bé, això així va començar, i això és la història de la gestació del nom Raimon, i ara ja fa 30 anys d'això. El vent, la cara al vent, el cara al vent, les mans al vent, el puig al vent del món. I tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món. Per allà, a part de la banda, que igual tocaven Wagner que Beethoven a la manera de les bandes, els passadobles i els passacalles i d'aquestes coses, hi havia Machín, més tard Lorenzo González. A l'emissora de Xàtiva venia una cosa que es deia Polvo d'Estrelles, que enviava l'ambaixada americana amb el hit parat dels Estats Units, i això te dic dels anys 50, 57, 55, i allí doncs, escolta per primera vegada doncs, el Harry Belafonte, el Perry Como, el Frankie Avalon, gent d'aquest tipus, que si no era per aquestes coses no les hagués escoltades. Després varen venir i es trobaven en les botigues. Però aquella era una època que no hi havia massa tocadiscos. Jo, per exemple, quan faig el primer disc, l'any 63, jo no tenia tocadiscos. Jo vaig sentir el primer disc a casa de l'Eliseu Climent, en el seu tocadiscos. Vull dir, per donar-te la idea. En canvi, el fet d'haver estat a l'emissora de Xàtiva em posava en contacte amb els espirituals negres, que hi havia allà discos d'espirituals negres, em posava en contacte amb un tipus de música clàssica que allà no es feia, com per exemple la consagració de la primavera de Stravinsky, amb una dirigida per l'Ansermet, amb l'orquestra de la Suisse Romand. O sigui, recorda aquestes coses perquè et poses una idea. I evidentment el que hi havia d'espanyol era una miqueta de Concha Piquer, molt Juanito Valderrama, allò con los bracitos en cruz, l'Emigrante, molta tonadillera, i els boleros. Els boleros era la cosa més moderna. Poco fe, no frieguen en les pistoles. Per a la vida s'ha fet l'home i no per a la mort s'ha fet. No frieguen en la misèria necessària, diuen tanta gent content que ja és un poc nostre país que ja anem fent. La primera impressió del Raimon és que si nosaltres fèiem una cançó que en el fons, encara que a vegades fos lírica, o a vegades fos una mica de protesta, era una manifestació de resistència davant de la dictadura, Raimon aportava alguna cosa més, aportava la capacitat de mobilització popular. És a dir, la nova cançó d'entrada tenia, a part de ser un gènere artístic, una voluntat social de comunicar amb una societat. Però Raimon era més, Raimon tenia, per les seves condicions físiques, per tot plegat,
la força capaç de convertir-se en un mobilitzador molt més gran que nosaltres. Es podria dir, segons aquella frase famosa, que era l'home adequat, va ser l'home adequat en un moment adequat i fins i tot diria en un lloc adequat, pel fet que fos valencià. O sigui que en aquell moment això va ser, penso, un fet molt significatiu. Alguns començaven a dir com a crítica que si cantant en català, com que aquí hi ha molt d'immigrants a Barcelona, no m'entendrien. Jo crec que és una de les grans bestieses perquè les coses s'entenen malgrat les llengües. És a dir, jo crec que hi ha moltes maneres de fer-se entendre, cantar segons quines coses. I a més, hi ha sempre en última instància les petites traduccions abans i després i els programes i tantes històries. És a dir, que això de que fer un problema de la llengua, de que cantar en català te limita la burgesia, em sembla una de les bestieses més fortes que s'han dit. Cantar en català segons el que dius en català, com segons el que dius en castellà, te limita a una cosa o una altra. A mi m'interessa molt més estar al costat del moviment obrer que estar al costat de qualsevol altre tipus de, diguem-ne, moviment d'extracció social, sigui petita burgesia o gran burgesia, i crec que el moviment obrer ho ha comprès, i per això crec que hi ha una força directa entre els dos i una comunicació clara. Encara crec que cantés en xino, vull dir, no hi ha cap inconvenient de llengua en aquest aspecte. A més, vull dir, el català s'entén quan se vol entendre com tantes altres coses, no? Il réclame la liberté de réunion et la liberté d'expression, supprimées au lendemain de la guerre civile. Parmi eux, Ramon, dont les disques sont actuellement les plus vendus en Espagne. Ara que som junts, puisque nous sommes réunis, diré que tu i jo sabem je dirais ce que nous avons toujours su i que sovint oblidem. et que nous avons oublié. Hem vist On a vu la por la peur ser llei per a tots. être la loi pour tous. Hem vist On a vu la sang que sols fa sang le sang qui ne fait que du sang, ser llei del món. être la loi du monde. No, Non, jo dic no, je dis non, diem no. nous disons non, Nosaltres no som d'eixe món. nous ne sommes pas de ce monde. Oui, bien sûr, j'ai modifié des paroles de mes chansons et même j'ai ajouté des paroles à la chanson. Par exemple, il y a une chanson dans ce disque que j'ai fait, une chanson qui s'appelle Cantarem la vida, que ça veut dire chanterons la vie, qui parle de la gente d'ici, de mon pays, et qui dit que nous chanterons la vie du peuple qui ne veut pas mourir, lutterons avec force, écoute un moment, avec toute la force, pour gagner l'espoir de vivre libre et en paix. C'est ça le thème général à peu près de la chanson, non? Et on m'a fait mieux et des paroles, par exemple comme Israël, pour donner à me comprendre que c'est pas ça ici. Chanterons la vie, chanterons notre vie. Du peuple qui veut pas mourir. Et alors on a ajouté ça. Israël, Israël. Pourquoi? Parce que j'ai présenté les paroles de la chanson à la maison de disques. On m'a dit ça passe pas. Je dis je veux que ça passe. Alors on a pensé de mettre un sous-titre que ce serait Chante du peuple juif. On l'a porté comme ça à la censure. La censure a dit d'accord, chante du peuple juif, mais il faut que se voit que c'est le peuple juif. Alors il faut qu'il y ait Israël. C'est Israël le peuple juif. Et alors, on a mis Israël pour passer la censure, Israël comme ça. Et comme ça, a passé la censure. La vida és un gran plor. La vida pot ser eixeflar.
interessat des del 62, 61 que jo conec l'Espriu. No el coneixia pas abans, no sabia absolutament res de que existia. I aquest contacte ha estat bàsic. Jo crec que ha influït molt en el que jo he fet després i crec que hi ha hagut una simbiosi prou clara entre música, interpretació, poema. Ai, ai, ara digueu, la ginesta floreix i arreu el camp hi ha vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ell les males herbes. Joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat. Quan jo vaig musicar les cançons de la Roda del Temps, vaig veure que seria més que bonic que Miró fes la portada de les cançons de la Roda del Temps. A més, podia anar molt junt una certa part de l'Espriu a la pintura del Miró i un paper escrit del fuster i la meva veu i la meva música. I aquest disc es va publicar en l'any 67, si no recordo mal. Després el Tàpies, quan vaig fer el de les Herències i els Dies Mar, vaig pensar que Tàpies podia quedar perfectament i de fet la va fer una portada sensacional del disc que portava com a títol Per destruir aquell qui l'ha desert. Per a mi va ser molt satisfactori que el Raimon m'encarregués la portada del disc, que estava dedicat precisament a les cançons que ell havia fet sobre textos d'Ausiàs Marc. Em va agradar molt perquè veia que era una actitud de Raimon molt positiva en el sentit de popularitzar aquestes grans figures de la literatura catalana antiga, com és el cas d'Ausiàs Marc en el disc, però també ell havia parlat molt de Jordi de Sant Jordi, Ruiz de Corella, i em semblava un paper molt interessant en uns moments en què la joventut, potser degut a la situació que vivíem, tenia potser mig oblidades aquestes figures. A part de que Raimon, esclar, era una figura com emblemàtica de l'oposició contra la dictadura i estar al costat d'ell em semblava bonic també. El paper de Raimon no solament era una oposició així generalitzada, sinó que era molt concretament una oposició d'esquerres i una oposició també que aglutinava moltes tendències del catalanisme en un sentit molt ampli. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen, mentre homes i dones estan treballant als petits tallers a casa o al camp. Jo vinc d'un silenci que no és resignat, d'on comença l'horta i acaba el secà, d'esforç i blasfèmia perquè tot va mal. Qui perd els orígens perd identitat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent sense místics ni grans capitans, que viuen i moren en l'anonimat, que en frases solemnes no han cregut mai. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant, jo vinc d'un silenci que romprà la gent que ara vol ser lliure i estima la vida, que exigeix les coses que li han negat,
Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc d'un silenci que no és resignat. Jo vinc d'un silenci que la gent romprà. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. En el año 65, pero después nos vimos otras veces en París. Entonces, en una ocasión, yo lo encontré cuando salía de un cine de ver una película de Buñuel y él y Annalisa entraba. Aquella misma noche o al día siguiente yo volvía clandestinamente a Barcelona, pero naturalmente eso era para él un secreto. Es decir, él quizá no concebía que el secretario general del SUB, que había estado detenido, que tenía una actividad pública en el exterior, estuviera en Barcelona, y pocos días más tarde me lo encontré en el Paseo Maragall y efectivamente él me vio, se sorprendió y cruzó sin hablarme, yo también, y parece ser que esa anécdota es la que le inspiró la canción. En todo caso, cuando yo la conocí y la vi, me alegró muchísimo de haber contribuido de alguna manera a que la hiciera, pero la entendí, como dice bien claramente la letra, como un homenaje a todos los clandestinos, a todos los que trabajábamos en ese momento para cambiar la situación. T'he conegut sempre igual com ara. Els cabells blancs, la bondat a la cara, els llavis fins dibuixant un somriure. No ho sé, jo polític, és molt difícil dir que jo sigui un cantant polític en el sentit que s'entén un cantant polític. Jo he estat un cantant, i sóc un cantant, però ha estat en el sentit que quan la cançó, la meva cançó, el que jo faig com a cantant, la professió, les meves cançons, es produeixen sota una dictadura que impedeix qualsevol cosa, que censura inclús el llenguatge el·líptic, doncs un és polític perquè els altres el prohibeixen. Però si tu o qualsevol persona es dedica a mirar o a escoltar o a estudiar, jo preferiria que fos a escoltar les cançons que jo he fet, i ara ja són 100 no sé quantes, 20 i tantes, doncs pot adonar-se de moltes coses diferents. El que no és absent és la preocupació pels problemes col·lectius, de condició de l'home clavat en una societat. Però nosaltres al vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. Aleshores un cert tipus de gent va pensar, home, doncs si no ets polític, tu com a cantant això ja has fet el que havies de fer, més del que has fet no faràs, etc. I quan vaig fer en el 81 l'àlbum Raimon totes les cançons, doncs moltíssima gent va voler que això fos el testament. Com que no ho era, em va passar com en aquell acudit del senyor que l'havien enterrat viu i que tant veu la mà i passa per allà el fosser i li veu la mà i diu, estic viu, tu viu de què? Tu el que estàs és mal enterrat. Bom! I li fot una palada, no? Doncs això és el que va passar, en certa manera, no? Volien que estigués mal enterrat. Jo no estava mal enterrat, jo estic viu, estic treballant. I això sembla que ha passat una miqueta i que mateixa gent que em deien bum, estàs mal enterrat, comença a adonar-se que no és així, no és que jo no estigui mal enterrat, sinó que moltíssimes coses que sota el nom de modernitat ens han volgut col·locar ha passat avall de la manera més trista i en un moment, i queden altres coses bastant més vives, com es podrà veure aquesta nit. 的歌手と言われるライモン・サンチェスさんが広島を訪れました。フランコ独裁政権時代、歌を通して抵抗の姿勢を貫き通したライモンさんにとって Moltes armes nuclears van escampant pel planeta i ens diuen que són per la paz. ライモンさんは52歳。学生時代から歌を通して祖国スペイン、
そして世界の平和を訴え続けてきました。A mi, inclús avui, m'interessa ja molt més el Raimon creador, el Raimon que investiga en una poètica de la cultura catalana i de la seva terra, de les raïs de la seva terra, però és inevitable que també està viu, i en aquest sentit ens hem de donar l'enhorabona, el Raimon que en un moment donat va sintetitzar l'espírit de lluita d'un país més per damunt de les cultures, no? El núvol blanc que ara passa pel blau del cel molt suaument no ha estat posat ni poc ni massa per ser mirat amb els ulls meus. Sí, lliga amistat, coneixences, coincidències, al llarg dels 30 anys, des de la gent del Japó, de Varadvica, per parlar de la gent que ve de més lluny, o el Pete Seeger, que ve dels Estats Units, doncs fa molts anys que ens coneixem. En el cas del Pete Seeger, des de 1970, i en el cas de la gent de Varadvica, des de l'any 77. O sigui que fa anys que ens coneixem. Amb el Daniel Villetti ens coneixem des d'abans, que ve de l'Uruguai, l'any 67, si no recordo, mal. Després amb els d'aquí, amb el Pi de la Serra, amb l'Ovidi Montllor, amb el Joan Manuel Serrat, la tira, amb el Luis Cilia i amb el Paco Ibáñez a París, el 66, amb el Miquel Laboa per aquelles dates també, amb la banda de la Lira Ampostina ens n'havíem parlat, amb la Coral Sant Jordi i Oriol Martorell també, a l'Oriol Martorell des de l'any 63, si no recordo mal. O sigui que ens coneixem tots molt des de fa temps. I tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món, buscant a Déu, al vent del món. El concert pel Sant Jordi, deixa'm el fer i després ja en parlarem. Primer hem de fer i després parlarem què pot significar o què pot deixar de significar. Jo crec que hi ha una significació que actualment ja té, i és que hi ha un tipus de cançó que, malgrat que no troba l'espai d'una manera habitual dins de les programacions dels mitjans massius de difusió, perquè se fa un tipus de música més aviat de banda sonora que altra cosa, banda sonora d'imatge, i aquest tipus de música no ho és. Doncs, malgrat això, hi ha un públic, hi ha una gent que estem vius, que anem treballant, i que aquest tipus de cançó és viva com qualsevol altre tipus de música. I aquest ja és un primer significat. I un altre significat és que a mi m'agradava donar-li a Barcelona alguna cosa que no li pogués donar ningú més. I trobo que aquest és perquè Barcelona m'ha donat molt, i Catalunya en general. Si jo fos un cantant de cantants, cantaria una cançó de cançons en una llengua de llengües d'un país de països. Si jo fos un cantant de cantants, dona de dones seria la meua dona, marit de marit seria jo el seu marit, amics d'amics serien els meus amics, enemics d'enemics serien els meus enemics, si jo fos un cantant de cantants. Tot aquest preàmbul, aquest reportatge que hem pogut veure,